que és una hora i pico. Ja, però ja en el moment que vas a fer totes les setmanes cansa. Cansa, sí. El bar i tot això, no tenen liat allà a mi, no, i llavors, escolta, que Pues Sílvia, al mig. Albert, allà baix. Sí? Sí. On està aquí? Bueno, estem aquí per presentar enguany el que és la campanya de socis. Per nosaltres creiem que és una de les parts més importants del club. Creiem que el Futbol Club Benavent està creixent molt en massa social. Estem donant una alternativa al món del futbol en categories diferents, però una forma de fer, una forma de treballar, que cada dia tant el que som la gent del club com la gent de Benavent estem demostrant que podem donar aquest servei i que cada dos diumenges el camp del Benavent dona la sensació que és un partit de futbol, on es viu el futbol i on al fin i al cap la gent de Benavent obrim les mans o els braços a tothom. La veritat que és un honor poder fer la campanya del Futbol Club Benavent, perquè el Futbol Club Benavent és un bon producte. Ja sabeu que si tenim un bon producte, doncs és molt més fàcil fer una bona campanya. És a dir, nosaltres només hem ficat la idea i el que intentarem és gestionar-ho com una marca. El Futbol Club Benavent, tots sabeu que es troba a primera catalana i amb moltes possibilitats a curt termini de pujar a tercera. I a part té una bona gestió econòmica i esportiva, que volem més, no? En principi el que intentarem és repartir aquestes eines per tot l'àmbit de Lleida i part de la província per intentar expandir el nostre missatge el més bé possible i que arribi al màxim de gent possible. El primer que es farà serà una penjada de cartells, en principi pels carrers de Lleida també i sobretot en comerços propers al club. S'han creat també uns folletons informatius, els quals també repartiran per aquests comerços, i durant aquest mes d'agost i part de setembre es realitzaran diverses jornades de presentació de la campanya en diversos punts de les comarques de Lleida. El que sí desitjo, i a més tenint, o heu fitxat vosaltres també un jugador que jo vaig tenir fa 2 anys, quan el meu germà també entrenava aquí a la segona divisió B, que és Xavi Gràcia. M'alegro molt per ell que també s'hagi recuperat de la seva lesió i que espero que aquí pugui gaudir de tornar a jugar a futbol. També tenint aquí amics a l'entrenador, que jo ja vaig jugar contra ell també moltes vegades, i desitjo que una altra vegada torni a aixecar aquest equip i que puguin pujar a tercera divisió i que en definitiva que poder veure a partir d'ara em fixaré en el Benavent, em fixaré en aquest equip i espero que d'aquí a 2 anys pugui estar en la categoria que tothom espera, que pugui pujar, que pugui créixer i que vosaltres us feu socis d'aquest club i que estem lluitant o que pugui lluitar en el Lleida, en segona divisió B algun dia. Així que nada, moltes gràcies a tots.